Hola, què tal? Una salutació a tots els llibreters del país, entre altres coses pel que ens agrada llegir, perquè llegir és un acte que es pot fer en època pandèmica i en època no pandèmica, i la literatura no és només un tipus de llibre, sinó que són molt tipus de llibre. Agrair la feina que feu tots els llibreters, que no hi ha cosa més optimista i sobretot que genera més endorfines en positiu com anar a una llibreria i sobretot un verb que a mi m'agrada molt, que és remenar, i un altre verb que m'agrada molt, que és badar. Per tant, l'agraïment a tots vosaltres sobre aquest llibre, que és un relat en positiu d'una època angoixant, i angoixant en primera persona. Explico en el llibre, i queda molt reflectit, que jo soc un hipocondríac, amb TOC, és a dir, amb trastorns obsessius compulsius, i que això m'afecta psicològicament. I a partir del 17 de març, que és el dia que vaig donar positiu per coronavirus, en aquella època, ara queda, sembla que sigui les èpoques de la Maria Castanya, però el 17 de març, que queda relativament proper al temps, estaves molt assenyalat si tenies aquest tipus de virus, perquè tothom no et donava el pèsam, però sí que tothom et deia, ostres, espero que estiguis bé, ara pràcticament el meu cas seria un dels molts que n'hi ha cada dia, i que a més vaig tenir la sort de ser asimptomàtic, però el fet de ser hipocondríac va facilitar el fet de poder fer-me una prova quan no es feien proves. Vaig anar a un laboratori privat i vaig tenir la sort de pagant de fer-me aquesta prova, que em va generar, des d'un punt de vista positiu, fer aquesta prova, perquè precisament tenia aquests problemes mentals i per això la vaig poder fer. Aquest llibre és el fet d'estar sol a casa. Sempre dic que jo sóc una persona molt independent, però que vaig passar a estar sol a casa, tancat, sol com un mussol, i la meva vivència des d'un punt de vista personal, perquè és molt, vaja, el que més m'ha sortit és un llibre molt més personal, molt més tancat amb mi mateix, i també un llibre sobre com fer ràdio des de dins, no? I fins i tot hi ha un moment que hem decidit en el llibre que, al marge d'escriure'l durant tots aquests dies, un dia se'm va ocórrer perquè no juntem tota la gent que fa possible a la ràdio aquí, en aquest cas a RAC1, i vam agafar l'Agnès Marquès, el Toni Clapés, amb el Xavi Bundó, i fer una conversa sobre com va ser el confinament i com va ser fer ràdio durant el confinament, o com està sent ara fent ràdio, perquè és un llibre molt present, perquè efectivament no estem tancats com estàvem tancats, però estem tancats d'una manera bastant similar, perquè podem sortir, però podem sortir a fer un vol i a córrer, però no podem fer res més, no? Tal com estem. Per tant, és una ràdio que a més era molt solidària, que a més tots havíem de fer de tot. Els tècnics eren un element que els locutors moltes vegades no els veiem importants i que en canvi els tècnics han estat bàsics per poder gestionar, perquè són els primers que no han hagut de venir a treballar. Nosaltres podíem fer, jo feia el programa des de casa amb un cablejat i amb un micròfon i ja està, i amb uns auriculars. En canvi els tècnics havien de ser a la ràdio. No podien fer teletreball, no? És a dir, la importància del teletreball per uns, però uns altres que no poden fer teletreball, no? És un llibre que a més tinc la gran sort de que se m'obre i se'm tanca amb dues persones que m'aprecio molt, que m'estimo molt i sobretot que admiro molt. L'obre la Mònica Terribas. La Mònica també va fer ràdio a Catalunya Ràdio en confinament, i li vaig demanar que fes una lectura de la situació pandèmica que ens ha tocat viure, i tanca una persona que fa des dels anys 80, que conec amb en Jaume Pedrós, que és el president del Col·legi de Metges de Barcelona, una persona assenyada, un humanista, un humorista també, perquè té molt bon humor, però en canvi és un metge que sempre el vull tenir a prop, perquè quan tinc com a bon hipocondríac, de vegades estossego i penso que estic més malalt del que realment estic, i per tant també li vaig demanar a en Jaume Pedrós que pogués fer l'epíleg del llibre, i així m'ho ha aconseguit. Tinc moltes ganes de fer arribar aquest llibre a tots els lectors, i les vostres mans seran importants perquè així pugui ser. Per tant, us agraeixo molt la vostra perseverança, que sou gent absolutament necessària, no és per fer-vos la pilota, és perquè hi ha comerços que a mi em fa molta pena que estiguin tancats. No diré les perruqueries, per raons òbvies, però sí que puc dir les llibreries, els bars, els restaurants, els cinemes, el teatre, el futbol, perquè malgrat tot, jo soc dels que considero que la cultura va en cadascun, i per mi també un bon llibre o un bon partit de futbol o un bon àpat, per mi és un símptoma de cultura. La cultura passa per les vostres mans. Moltes gràcies per tot i per tant. Que tinguem sort i estiguem més en col·lectiu, més solidaris i no sol com un mussol.